Gràcies a tots els mitjans de comunicació per assistir a aquesta roda de premsa que ha convocat avui el dia el PBI. I sobretot hi ha dos punts que cal tratar perquè ja que dona a conèixer a la ciutadania pues, dues coses que van a trobar estat molt important i que en un d'aquests punts estem molt indignats per una sèrie d'esdeveniments que van ocórrer a una comissió que és la Comissió d'Infraestructures. Vull fer un poc de repàs i vull comentar que el dia 7 de maig vam assistir a la Comissió d'Infraestructures i com ja va ser una cosa habitual, des de fa uns quants mesos s'està demanant per part dels membres de la comissió i sobretot per part del PBI l'assistència de l'enginyer tècnic a aquesta comissió perquè, en un principi perquè era per parlar de l'activitat de llicència de l'ermita. Aleshores, el que sí que volíem, demanàvem la seva presència perquè ens expliqués com estaven les obres, com estava este document i que ens donés les explicacions oportunes. El temps ha anat passant, poques informacions se'ns ha donat i sí que vull dir que en l'última comissió, en la comissió del mes de març, se'ns va informar de que la llicència d'activitat ja estava gestionada i que aleshores se'ns va lliurar un document, un informe per part d'un tècnic en la qual se regulava aquesta activitat. Aleshores, un informe sempre està donat per un tècnic, és un document escrit, i este document pues, nosaltres tenim una sèrie de dubtes, una sèrie de preguntes que fer-li, perquè trobàvem que hi havia algunes coses que calia que ens clarifiqués. El document en concret és aquest, se'ns ha lliurat a la comissió del mes de març, i aleshores nosaltres, en el mes d'abril, vam demanar que, per favor, que se personés en la propera comissió perquè aclarim tots aquests dubtes. Quina va ser la nostra sorpresa? Que en la comissió del mes d'abril no se personava la persona en concret i aleshores el PBI per registre d'entrada, concretament el dia 12 d'abril del 2019, entonces, fa l'oportunitat ja ho enregistro i demano la presència de l'enginyer de l'Ajuntament en la propera reunió, en la comissió del mes de maig, perquè ens confirmi la llicència d'activitat de llicència de l'ermita i perquè ens clarifiqui tota una sèrie de dubtes que teníem. Quina és la nostra sorpresa? Justament el dia 7 comença la comissió, aleshores jo li demano a la presidència que, si el CESTIC, el tècnic en concret, assistirà. En un principi em contesta que no, jo li demano quins motius em pot al·legar perquè em digui que no, perquè pensem que des de fa molt de temps s'està demanant, s'està requerint la seva presència, s'ha fet per llista d'entrada, i em comenta i se me diu que el que vulgui preguntar-li que ho pregunte per escrit. A la qual cosa jo li responc que no em pareix correcte, no em pareix correcte perquè la comissió sabem que és informativa, però una cosa que vull recordar és el següent, que mai en la vida, des que estem en l'Ajuntament, en cap partit se mos ha negat la presència i l'accés als tècnics en comissió. I mira que vaig a fer un cas i vull que quede ben clar, que en l'època de Jacinto Moliner va ser una època molt dura i els regidors en aquell moment se mos va prohibir, o els treballadors prohibir de la casa parlar amb els regidors en hores laborables, però mai se va negar la presència del tècnic en les comissions. Quan se requeria la presència del tècnic, el senyor Moliner aleshores los portava a la comissió, que és el lloc on se tenen que fer les preguntes, és el lloc on se té que treure i respondre a totes aquelles dubtes que mos sorgeixen. Aleshores, jo li vaig tornar a fer la pregunta per segona volta, dues o tres vegades, li vaig dir que si ell repensava aquesta decisió, ell va dir que no, jo penso que és una persona ja en baix, president, que està eleccionat pel senyor Enric Leplà, i estem acostumats a aquesta forma de fer govern, aquesta forma de ser un poc dictatorial, se pensen que ells són regidors de per vida i que ells saben que manen a l'Ajuntament, però no tenen clar que hi ha una oposició que ha sigut electa democràticament i que té els mateixos drets que els regidors que estan en govern per assabentar-se de tota la informació, perquè al fin i al cap això és el que ens empara i el que ens diu la Constitució. Aleshores, era només per explicar aquest motiu. Nosaltres esperem que els entri el seny, i esperem i desigem una cosa que m'he oblidat de dir, és que el dia següent que passés aquest fet, se me va quedar per telèfon per intentar solucionar aquest problema, se me va dir que jo podia parlar amb el tècnic quan volgués o quan m'anés bé, però de forma personal. Aleshores, el nostre grup ha declinat la invitació perquè pensem que no és hora de parlar
a nivell personal, hi ha que parlar de totes aquestes coses en la Comissió d'Infraestructures, on estan representats tots els partits polítics que a dia d'avui estan en el consistori de Vinaròs, que són persones que han estat electes de forma democràtica, i les contestacions tenen que ser sabedors, no només un portaveu, sinó que tenen que ser sabedors tota la resta de partits polítics. Aleshores, nosaltres hem decidit, i esperem, com he dit, que els entre el seny, que entre el seny, que s'ho pensen. Estic, des de logo, indignadíssima, perquè penso de que ells van predicar una forma de fer política, i aquesta forma de fer política en la qual fem gala de la seva transparència és una forma de fer política de l'opacitat, perquè normalment sempre ens assabentem perquè pressionem que volem la informació pertinent, i després sempre ens assabentem de les coses moltes vegades a bou passat. És a dir, quan se fan les rodes de premsa se dona a conèixer primer els mitjans de comunicació que les persones que estem a dia d'avui com a regidors en l'Ajuntament. Aleshores, nosaltres la decisió que hem pres, el nostre grup, és que si no entra el seny i si no se'ns permet l'accés i la presència d'aquest tècnic, farem una carta, i entonces nosaltres això ho posarem en mans del defensor del poble, perquè pensem que se'ns està vulnerant els nostres drets com a regidors i que se prenguin les conseqüències i que se prenguin les determinacions que siguin necessàries. Aquesta era la primera part que jo volia clarificar, que és el motiu perquè vaig abandonar el Partit de Vinaròs Independent, la comissió. L'altra cosa que us volia comentar, que és un punt bastant important, penso, de que és l'aparició que ahir se va fer als mitjans de comunicació. Jo us vull comentar de que és el BIM, que és el Boletí d'Informació Municipal, i per a mi és un panfleto propagandista. I per què dic això? Perquè justament este boletí ja anava pel cap de l'equip de govern, sobretot de l'alcalde, de posar-lo en circulació a principi de legislatura. Vull recordar que va haver-hi molts de problemes en el diari de Vinaròs, en la qual se va censurar la forma d'expressar lliurement les nostres idees en el pàrraf que ens corresponia als partits polítics, i al final s'ha engegat aquest boletí d'informació, que vull destacar dues coses. Primer, se'ns va informar d'aquest boletí en la comissió del passat dimecres, i se'ns va dir que seria un boletí que seria només semestral, i ara, segons les declaracions del senyor Hugo Romero, ens ha dit que serà trimestral o quatrimestral. Ells han dit que és una forma d'apropar la política municipal a tot el ciutadà, però des de logo i que fan gala de la seva transparència, una transparència que per a unes coses sí que brilla i per a les altres no brilla. I dic això perquè en la primera cosa que estem en desacord, i vull dir que també se va fer una omissió en aquella comissió, se va dir que hi havia una cosa que era que feia referència a les retribucions dels regidors, que aquí havia sigut una errada i una fallida, perquè aquí s'havia hagut de registrar totes les, el salari brut de cadascun dels regidors, perquè aquí està el salari net. Hi ha que pensar que, i tinc que dir el següent, aquí hi ha que recordar, perquè aquí la gent no, penso que a vegades sortim a la premsa i omitim moltíssimes coses, de que va haver un ple extraordinari el dia 1 del SAT del 2015, en el qual se va posar de manifest el que eren, el que cobrarien els regidors de l'Ajuntament. En este pla extraordinari, en el que nosaltres vam votar en contra, havia, per un costat, havien 5 dedicacions exclusives, val, i una dedicació total, la qual cosa corresponia a 5 regidors per un costat i després al senyor alcalde. Vull recordar que aquí està molt bé que han fet el salari brut un mes, però vull recordar que la dedicació, ho tinc aquí apuntat, sí, que les dedicacions parcials costen brut cada mes 1.300 euros més 498,04 euros de seguretat social. Això suposa, val, que al llarg de tot un any, si nosaltres multipliquem, perquè són 1.300 euros per 14 pagues, més la seguretat social per 12 pagues, suposa 24.176,48 euros el que costen aquestes 5 dedicacions parcials. I a més, si això ho dividim per el que surt en un mes, surt que cada regidor guanya cada mes en brut 2.014,71 euros brut al mes. És a dir, això de que aquí posa de que el senyor, per exemple,
un dels que té dedicació per si el cobra 1.086,93, això és faltar a la veritat, perquè aquí hi ha que sumar també l'estat social. I surt cadascun d'aquestes dedicacions per un muntant de 2.014,71 euros més al brut. L'altra cosa que cal dir, i això no ho dic jo, això està reflectit aquí en un pleno que perfectament després vosaltres podeu fer còpia i que no m'estic ambientant absolutament res. Això s'ha d'aprovar el dia 1, com he dit abans, que tingui el ple del SAT del 2015. Tot això, ja que dic també que hi ha una dedicació total, que és la de l'alcalde, que costa l'alcaldia 2.725,28 euros de sou brut al mes, més 1.021,93 de seguretat social. Això multiplicat per 12 mesos surt un muntant de 50.417,08 euros. I si això ho dividim per 12 mesos que té l'any, surt cada mes un muntant en brut de 4.214,32 euros. Per la qual cosa, la primera que ens diu que cobra 1.982 està faltant a la veritat. Això és el que volia comentar, que me pareix que este panfleto o este boletí surt en un moment preelectoral, la campanya electoral comença ja pràcticament ara en estiu o després de l'estiu, i això és una forma de donar a conèixer a la ciutadania tota una sèrie de coses. S'ha apostat per un visor pressupostari, s'ha apostat per les noves tecnologies, i ara s'aposta per repartir un paper, un panfleto, de casa a casa, que també tinc que dir el preu de lo que ha costat, perquè és el més lo que ha costat, i després en un principi cada 6 mesos, si ha de cada 3 mesos, pues bueno, jo penso que aquí ja que preguntamos pa què servirà este panfleto o esta informació, si no és una precampanya que està controlada per és una precampanya electoral de cara a les properes eleccions municipals que tindran lloc el 2019. Bueno, i el que anava a dir del preu, perquè aquí han parlat de que això està molt bé, que és una forma d'apropar a la ciutadania tot el que està passant a l'Ajuntament, encara que moltes vegades això se compta d'una manera i no és una realitat, però vull que sapiguéssiu que en la comissió se mos va informar que semestralment se repartirien 6.000 pamfletos, estem parlant de 6.000 pamfletos en l'Ajuntament i en diversos llocs també de Vinaròs. Però és que aquests pamfletos costarien, o este boletí d'informació municipal, costaria 100.000 euros. És a dir, 100.000 euros. A més, 150 euros d'en sobrar i 150 euros o 200 euros de repartir. Estem parlant d'un muntant de quasi 7.300 euros. Jo la veritat que moltes vegades al·lucino, com dia un company meu, perquè a vegades ens diuen que no hi ha diners per moltes coses i que no se poden fer moltes coses, i ara vaig a fer referència al perquè. L'altre dia en l'Ajuntament va haver una reunió en l'àrea de comerç en la qual s'ha de parlar de la Fashion Night, i entonces el regidor de comerç en concret va comentar que aquest any l'Ajuntament no col·laboraria en res en 0 pessetes, en 0 perquè no tenia diners. No tenia diners. No tenen diners per potenciar el que és el comerç, i tot de que sí que tenim diners per poder repartir pamfletos a nivell de poble per tota la ciutat. A veure, hi ha coses que no me quadren de cap de les maneres. Ja està. I una altra cosa que us volia comentar ja, quan fem referència, ja sabeu que aquests dies, en el passat mes d'abril, la portaveu va demanar moltes vegades, i l'any passat també ho vam demanar, que per favor que també se tingués un poc de sensibilitat vers els col·legis concertats i aquells de primària, i que se repartiguessin també les agendes. Pues bueno, igual com dic una cosa, de que hi ha opacitat i hi ha falta de transparència, també cal dir que hi ha hagut bona voluntat per part de la regidoria d'Educació, en la qual se mos ha comunicat als col·legis de que aquest any sí que hi haurà agenda de primària per a tots els xiquets dels col·legis sense cap tipus de sigui públic o privat. I també una altra cosa que s'ha fet per registre d'entrada, i també se li va notificar, que sigués també sensible en els horaris del multiesport, que hi havia xiquets que estaven exclosos perquè sabeu que uns fan jornada completa i els altres fan jornada parcial, i m'han dit que també estan treballant i estudiant perquè en el proper mes de setembre que puguen començar les classes un poc més tard, a les 5, i que així es donen cabuda a tots els xiquets. Igual dic una cosa en crítica, com alabo també i felicito
la bona sensibilitat i l'atenció que ha tingut aquesta regidoria. Si algú m'ho fa alguna pregunta. L'escrit del defensor del poble el presentareu si a la pròxima comissió d'enginyer? No, encara no l'han presentat. Esperem que hagi, el que he dit, estic molt indignada, espero que hi hagi una reflexió per part de l'equip de govern, espero que hi hagués ell i que este enginyer tècnic pugui assistir a la comissió per donar les explicacions oportunes. En cas de que no, doncs, nosaltres ens volem forçats i obligats a prendre les mesures oportunes que creiem convenients. I penso que el millor que hi ha és, de moment, escriure una carta al defensor del poble i d'ahir ja ens plantejaríem més coses.